sac, l'Àngelo. On l'he deixat? Au, vinga, vinga. T'has tornat a deixar els deures? Sí, aquell treball d'història. Au. Des de la sala d'ordinadors de l'escola te'l podria recuperar del teu ordinador i imprimir-te'l. Gràcies, però no crec que hi hagi temps. Res, m'invento una excusa i li porto demà. Vols dir que no seria més fàcil si tinguessis un ordinador a l'armariet? I tant, però es passaria tot el dia actualitzant la Mixbook. I mirant vídeos de gats sonats tocant el piano. Ei, això és una idea genial! Què? Què tenen de genial els vídeos de gats? No, el que és genial és tenir un ordinador a l'armariet. Sí, senyor, a partir d'ara tindré l'armariet definitiu. L'armariet definitiu. És bastant antiquat, però amb aquests 4 retocs que li estic fent segur que farà el fet. Però ara el problema és que els poders fàctics de l'escola ens prohibiran entrar-hi un ordinador. Com ho farem, doncs? Estratègia 1. Divideix i venceràs. Tu on vas tan de pressa? Què és això que portes a la mà? És pel meu treball de ciències. Segur? I et fa res explicar-me una mica de què va aquest treball de ciència? Això és la placa base d'un ordinador antic. És tan primitiu que el podrien haver dissenyat els homes de les cavernes. A mi no em sembla tan vell. Doncs és arcaic, és ben bé de l'any passat. Miri, només té una memòria RAM de 16 i una targeta gràfica amb una resolució de 1024 píxels. És gairebé increïble. Em penso que és com el que tinc jo a casa. Au, passa. No et puc deixar entrar. A l'escola no s'hi poden portar ordinadors. Què? Si és pel projecte de biologia, és un terrari per rèptils. Què hi ha aquí dins? Una tortuga. El nom de tortuga és massa genèric. No pots especificar una mica més? Què vol dir? Doncs que hi ha tortugues de terra i tortugues d'aigua. Aquesta és de les de terra. Oh, va bé saber-ho. Moltes gràcies, adéu. Lola, què és això? Què, això? És un article que respecta el medi ambient. Un teclat reciclat i convertit en bossa de mà. I què hi pots portar exactament? Xiclet? A mi no em sembla que sigui una bossa de mà, això. Doncs a mi em sembla que vostè no és gens respectuós amb el medi ambient. O potser vol que vagi dient que la senyoreta Perla no recicla. No cal. Au, adéu. Això em comença a fer pudor de socarrim. Ja està a punt. És al·lucinant! Tenim ordinador propi a l'escola. No ha sigut pas tan complicat. Ens veiem a l'hora del pati. Estem connectats? Ah, ara no es tanca. En fi, ha sigut gairebé una idea genial. De vegades, els contratemps t'obliguen a buscar solucions que et fan anar un pas més enllà. Mireu, si ajuntem el meu armariet amb els vostres, tindrem més espai. Ei, aquest d'aquí no és el d'aquell nen que va plegar a principi de curs? I tant, i està lliure. I si l'ampliem? Voilà! Perfecte. Què més cal per tenir l'armariet definitiu? Mireu que han llançat a les escombraries. Ja seria una passada tenir la nostra nevereta a l'escola. Sí, ja hi ha bar a l'escola. Ui, Però què dius, home? Amb les cues que hi ha, sembla que no ho sàpigues. Ens aniria de conya tenir una nevereta. arreglada. Estàs fet un crac, Sherwood. I ara mireu què tinc per acompanyar el refresc amb una cosa calentona per picar. L'he trobat al garatge de casa meva. Un microones seria la bomba. Com ho entrarem, tot això, a l'escola? Això vols fer? Tens alguna altra idea que sigui millor? Em podria dir 100. Primer provem aquesta, a veure si funciona. Lola, endavant. Ei, Maneti, què passa? Com va tot? I la família bé? Encara no has estovat ningú avui? Ja veig que ni m'escoltes. És com si parlés sola. De fet, suposo que no passa res si t'explico que estem a punt d'enredar-te posant-te un dònut a la cara, que perseguiràs com un boig i revolucionaràs tota l'escola, perquè hi puguem entrar un microones i una nevereta pel nostre armariet definitiu. Maneti, fes el favor d'aturar-te! Atura't, atura't!
cal més espai. Què, poca traça? Què et sembla? El què? Al nostre armariet definitiu, a més d'ordinador, hi haurà nevereta i microones. Que guai! Que us vagi bé. Ens agradaria ampliar-lo, però ens faria falta el teu armariet. No ho veig clar. Però si sortiràs guanyant, podràs guardar begudes a la nevereta. Sí, estaria bé, però què em faria de tots els llibres? Portar-los a la bossa tot el dia. Però em cansaria molt. Sí, però sempre que volguessis et prendries un refresc. Està ben pensat. Hem de reduir en Manetti! No tenim cap riflandars tranquil·litzants? Un refresc? Què passa? Segons els plànols de l'escola, darrere d'aquests armariets hi ha una saleta que era pel conserge i que està tancada. Què vols dir amb això? Que l'únic que separa els nostres armariets d'aquesta sala són 4 cargols mal comptats? No en parlem més, doncs! Ja et tinc! Ara prepara't per morir. Això serà més que l'armariet definitiu. Serà un armariet llegendari, el millor de tota la història. D'on ha sortit aquest enrenou? Pel nostre armariet. Ei, i si hi fiquéssim un jacuzzi? Res, un d'aquells que són petits. Aquí hi ha una sortida d'aigua, no costaria gens. Ui, això ho he d'anar a explicar a l'oncle Put. Sort que hi hem instal·lat un sistema de seguretat. Ara veure'n el pa que s'hi dona aquesta colla. Què és això que m'han dit que heu transformat els vostres armariets en una sala d'estar de luxe? Què? Ja m'agradaria, però no, que no veu que és impossible fer una cosa així. Només li has de dir que te l'obri i així ho veuràs. Està desendreçat, però no hi veig res d'estrany. Sí, abans hi he entrat i ho he vist tot. I he penjat un pòster nou dels babosos. Potser és aquest el gran canvi que ja ha vist la Tracy. Tracy, ja li pots demanar disculpes a l'Àngelo, ara mateix. Ho sento, però us enxamparé. Sí, quan tens una cosa que mola, sempre és bona idea protegir-la. I el més important és guardar-ne el secret. Aquest no era el pla inicial. Com pot ser que 5 persones puguin fer tant de merder? Jo no penso netejar. Doncs jo no sóc la minyona. Ja ho veieu. Han passat un parell de setmanes. Tots 3 vam explicar el secret a 2 persones. I els van fer jurar que guardarien el secret. Però la cosa es va anar escampant. I ara és el punt de trobada de tothom. I està tot el dia ple de gent. Hem de dedicar tant de temps a netejar l'armariet que ja no en podem ni gaudir. Ai. Ho sento, canalla! Àngelo, tenim un problema. La Tracy ho està gravant tot. I segur que ho portarà al fut. Potser ha arribat el moment de desmuntar l'armariet definitiu. I corrents! Aquesta vegada en tinc proves i he descobert que tenen un interruptor amagat per obrir les parets de l'armariet. Si t'ho estàs tornant a inventar, t'aviso que t'estaràs tota una setmana castigada. D'acord. Correm! Aparteu-vos, que passo! Ei! Us he dit que us aparteu! Ai, Vine, mira el que et dic. És aquí! Tracy, en començo a estar tip de tota aquesta comèdia. Vine, corre! Ahà!
Àngelo, em pots explicar això d'aquesta sala secreta que m'ha enregistrat la Tracy? Ah, això! El devia gravar fa mesos, aquest vídeo, la Tracy. És a casa meva. Així com és que teniu totes aquestes coses? Ho hem anat a buscar a casa meva per donar-ho pel mercat benèfic de l'escola. Estàs castigada una setmana. En fi, ha sigut tot molt guai mentre ha durat. Sí, però sort que s'ha acabat. I tant, era massa feina. I al final ho hem donat tot a gent que ho necessita. Sí, però encara ens queda la nevereta. Per la feina ben feta. Àngelo! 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 Un pla perfecte amb un final perfecte.